El santuari de Caral i el bar no tenen aigua potable des de fa una setmana. Les baixes temperatures han glaçat completament la canonada d'aigua que ve de Castellar del Riu i que porta l'aigua fins als dipòsits del santuari i el bar. Per sort, només es disposa de l'aigua recollida de les teulades, que no és apta pel consum. Aquesta aigua, en total uns 50.000 litres, s'han de reservar per un possible incendi i també pels lavabos de la zona. Avui tècnics municipals i el cap de bombers de Berga han inspeccionat les instal·lacions per comprovar que la reserva mínima d'aigua està disponible per utilitzar-la en cas d'emergència. Ara s'haurà d'esperar que la canalització d'aigua glaçada es descongeli. Per això farà falta que les temperatures pugin una mica. Els graus negatius han provocat també el trencament de dues canonades que també s'hauran de reparar. El pis dels guardians i el del mossèn no tenen aigua i això els provoca molts problemes per cuinar, rentar o dutxar-se. Amb les ventades dels últims dies, a Caral també va caure una vella antena de ràdio que està situada en una caseta utilitzada per l'emissió i magatzem.